bandeira. España, que lo vea. ¡Fuera el Borbón! ¡Fuera el Borbón! ¡Fuera el Borbón! Chorizo! Hi ha un company que està detingut, en aquest moment l'han portat a Valls i esperem que en les properes hores ja el deixin en llibertat. Fora les forces! Ocupació! El rei no ens representa, d'acord? Per tant, com deien els meus companys, donem per desconvocada aquest acte.